Enguany no hi ha temporada de tardor a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca. Per primera vegada s'ha realitzat una programació sencera d'octubre a juny. Una distribució per facilitar l'organització dels assistents. Una temporada en què també retorna el llibret de paper. Aquesta nova distribució de la temporada sencera fa que nosaltres puguem treballar d'una manera determinada, més còmoda, més a llarg termini, però també és avantatjosa per la gent. La gent pot organitzar-se, pot distribuir-se el calendari, pot comprar entrades, pot modificar caps de setmana. El baríton tarragoní Àngel Òdena serà l'encarregat d'obrir la nova temporada l'1 d'octubre amb el concert Va d'Òpera. Seran uns mesos carregats d'actuacions familiars, flamenc, jazz, cant coral, orquestra i banda, posant enguany l'accent a l'òpera i intèrprets del territori. Passaran també per l'escenari el Quartet Gerard, en Lluís Capdevila, la Banda Municipal de Barcelona o Sabor de Gràcia. Qui tancarà la temporada serà el Quintet Montsant. En total s'han programat 25 concerts, dos d'ells finalment es podran realitzar després d'haver-se anul·lat per la pandèmia durant les temporades anteriors. Aquestes propostes tenen diferents estils, diferents formats i creiem que en aquests moments tenim una programació que pot ser molt atractiva per qualsevol espectador. El que tampoc faltarà enguany és la gala benèfica contra la leucèmia, on el cor Francesc Valls, juntament amb l'Orquestra Simfònica Camera Musicae, interpretaran el Masies de Handel. Per als abonats també s'ofereixen els espectacles en col·laboració amb l'Associació de Concerts de Reus.